que es vol identificar les persones afectades per la Covid-19 per diferenciar-les de les que no ho estan. No puc deixar de recordar aquells gomets vermells que en els hospitals dels anys 80 es posaven en el llit dels malalts de sida per identificar-los. O quan sento que hem de mantenir una distància social, que no ens podem donar la mà, que els nens no poden jugar amb els seus amics. Em venen al cap imatges i records d'un temps fosc en el que els nens afectats pel VIH-Sida eren rebutjats a les escoles, o quan tocar a un malalt de VIH-Sida era sinònim d'infecció. Van ser aquells prejudicis, fruits de la por i el desconeixement, els que van sustentar l'estigma que encara avui afecta als malalts de VIH-Sida. No estic dient que hem de menystenir la Covid-19 ni tan sols nego la necessitat d'un aïllament social que eviti la propagació de la pandèmia. El que em fa por és que aquests missatges, molts d'ells fonamentats en la por i el desconeixement d'aquesta nova pandèmia, siguin el caldo de cultiu d'un estigma envers els malalts de la Covid-19. Siguem curosos tots en com transmetem els missatges, com utilitzem el llenguatge. Lamentable la utilització del llenguatge bèl·lic que s'està produint actualment. Perquè el que avui fixem en el col·lectiu, en l'inconscient del col·lectiu, difícilment ho podrem extreure en un futur.